Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, a National Geographic, les cries. Hola, sóc en Bob. La relació dels éssers humans amb les seves cries és molt complexa. Quan neixen, estan indefensos i depenen totalment dels pares. Crec que ha sortit com el pare. Hòstia! Hòstia! L'alimentació de les cries també és diferent en les persones. Els cadells humans acostumen a beure llet materna. Un aliment que deu ser deliciós, atès l'interès de l'home adult pels pits de les dones. Em permet? Quan el cadell arriba a la pubertat, s'inicien els ritus de maduresa. Mira, fill, quan un home i una dona s'estimen, això, es fan petons, molt de prop, sense roba... És important per evitar un embaràs no desitjat, saber protegir-se. Bé, això, o practicar sexe anal, oi? Al final de la seva vida, els humans reben les cures amoroses de les seves cries. O, en el seu defecte, algun petit obsequi. Bon Nadal! Ha arribat un paquet del seu fill. Gràcies, senyor. Sabia que aquest any no es descuidaria de mi. Però, si no puc caminar... Vostè no és el senyor Rovirosa? No. Ah, doncs aleshores aquests tampoc són els seus nets. Fins al pròxim capítol de Racional Geographic Animals. Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí.